Bé, tu pots fer propostes, però és molt difícil que te les acceptin, en general, no? Una proposta... Les editorials, abans de publicar un llibre, s'ho pensen moltíssim. Normalment el que fan és encarregar a lectors que facin informes de lectura, recomanant o no l'edició i, per extensió, la traducció d'aquella obra. Els nostres editors confien molt en l'èxit que hagin pogut tenir obres estrangeres en el mercat europeu i, per tant, tot això condiciona molt, mediatitza molt el que és la publicació de literatura xinesa al nostre país. En el meu cas, hi ha hagut una obra que va ser a proposta nostra, de les traductores. Sant Yen. Sant Yen va ser un projecte que vam fer amb una companya, una mica per, un cop acabada la carrera, continuar podent fer alguna cosa amb el xinès, i ens vam proposar de fer una traducció. Ens vam assabentar que hi havia unes ajudes a la Institució de les Lletres Catalanes, però que hi havia el condicionant que havia de ser una obra que no tingués drets d'autor. Per tant, l'autor havia d'estar mort feia més de 100 anys. I vam estar buscant, vam donar consell al nostre professor de xinès en aquell moment i ens va aconsellar aquesta obra. Normalment, a veure, en el cas del xinès sí que et pregunten quin preu cobres, llavors tu dius el preu de sortida mínim i com que normalment és més alt del que estan disposats a pagar, ja directament et diuen que no i que ho traduiran de l'anglès. I si no, si els sembla bé el preu, el que sigui, doncs ja normalment d'entrada no et donen tot el temps que tu creus que necessites, sinó que ja et posen un termini, no? Pot variar molt. A vegades pot venir limitat pel fet que és un Nobel i volen aprofitar l'embranzida, la novetat que la gent ha sentit a parlar, etc. O bé perquè ells tenen una programació de títols que volen treure i han pensat que aquest, el que t'encarreguen a tu, surti al cap de 6 mesos o 3 mesos, etc. La meva experiència és que normalment posen molta pressa al traductor i molt sovint aquella obra es queda sobre la taula mesos i mesos i mesos i mesos i mesos i no surt quan inicialment t'havien dit. En comú, sí, perquè a més els traductors de xinès ara cada cop són més, no? Perquè surten molts llicenciats, però fa uns anys érem poquets i ens coneixíem i ens portàvem bé i uns als altres després d'una oferta ens trucàvem i ens dèiem, m'han ofert això, li he donat aquest preu i segur que et truquen a tu a continuació, o sigui que... I més o menys pactàvem uns mínims. Perquè cadascuna té la seva cosa, no? La primera, que era de Sant Yen, tenia el problema del llenguatge, que no és un xinès com el que s'utilitza, es parla actualment, és un xinès amb molts arcaïsmes, etc. Un text, en realitat, per ser llegit, i això, evidentment, amb la poca experiència que tenia en aquell moment, perquè estava acabada de llicenciar, tampoc hi havia internet, o l'ús, o sigui, era molt limitat la informació que aconseguíem a través d'internet, etc. Tot això va fer que la traducció fos molt costosa. La de la Nina de Pequín, la dificultat rau en tot el contrari, en què és un llenguatge molt planer, molt actual, amb molts col·loquialismes, amb insults, amb paraulotes, etc. I això també vol dir, en el cas del català, costa a vegades, no? Trobar la paraula catalana no contaminada pel castellà que expressa la mateixa, diria jo, frescor que pot tenir l'original. En el cas del Cao Xingjian, el Premi Nobel, em va resultar molt difícil perquè té una sintaxi afrancesada. Realment no sona xinès. I fa unes frases molt llargues i molt enrevessades i que realment costava que fluïssin, que fossin fluïdes en castellà. I el Magen em va costar moltíssim també perquè estava ple de tibetanismes el text.
molta recerca, intentar, en el cas, per exemple, del Magent, doncs vaig contactar amb un tibetòleg català i li vaig estar fent un munt de preguntes, vaig contactar també amb l'autor i li vaig estar fent consultes directament. Ara amb internet, evidentment, tens moltes eines al teu abast, moltes més que les que podies tenir fa 10 anys, no? Recordo que em vaig llegir un parell de llibres sobre el Tibet, també. Si haguessin de donar un premi Nobel a un autor espanyol, o de llengua espanyola, quin proposaries? És molt difícil, o sigui, hi ha molts candidats possibles i que s'ho mereixen i que també la literatura no deixa de ser un art i és una cosa que l'apreciació és subjectiva. A mi em pot agradar més o menys com escriu un autor, però això no està directament relacionat amb la seva qualitat intrínseca, no? Vull dir, jo penso que s'ho mereixen igual que altres. Reduir tot el que hi ha a la Xina, que és un continent, a un llibre, em sembla en si mateix un enfocament ja equivocat. El que sí que intentaria jo, si hagués introduït algun viatge, a l'hora de seleccionar obres, potser introduiria 2 viatges. Un viatge seria el de les dones. Intentaria donar més visibilitat a les dones per un motiu d'empatia, de gènere, però també pel motiu que les dones, normalment els llibres que ens arriben de dones xineses, d'origen xinès, estan molt estereotipades. Dones exòtiques, dones o fan fatal, o dones que han estat maltractades, o que els han enverat els peus. Hi ha poca pluralitat a la imatge que rebem de la dona xinesa. I justament per lluitar contra això, jo potser abogaria per traduir una diversitat d'obres de dones xineses que donen una visió més diversa, no? Barallar-te molt no, perquè tampoc tens gaire marge de negociació, o sigui, tu pots demanar que surti a la portada i si ells et diuen que la política de l'editorial en tots els casos és que no surti traducte a la portada, ja no hi ha res més a negociar, no tinc potser algú que té molta rellevància, sigui com a traductor, potser sí, però en el meu cas no és així. I aleshores, doncs, pots demanar, potser de fer un pròleg o en alguns casos per tenir una mica més de visibilitat. En alguns casos t'ho compren i en d'altres no. Depèn molt també com és l'editorial. Jo crec que com més gran és l'editorial i més ho fan tot amb uns estàndards, més tot igual, doncs menys tens a dir. I en canvi les editorials petites, que aposten per també fer apostes més arriscades en els títols que escullen, etc., també tenen més flexibilitat a l'hora que el traductor tingui més visibilitat. Tal com està avui dia les coses, jo crec que no es pot viure d'això. O sigui, de la traducció literària i la traducció visual no es pot viure. Hi ha molts pocs productes culturals xinesos que arriben i clar, encara que siguem relativament pocs a repartir, no surten els números, diguéssim, de cap manera. Les tarifes, home, jo els últims anys, els pocs encàrrecs o propostes que m'han arribat de traducció literària, tots els he perdut per la tarifa que he posat, que tampoc penso que sigui tan elevada, no? Rondaria al voltant dels 18 euros. Menys de 18 euros per pàgina és que no em surt a compte. Clar, en altres idiomes, francès, s'està pagant entre 9 i 12 que jo sàpiga. Vull dir que tampoc em sembla que, donada la dificultat del xinès, sigui una tarifa tan descabellada. Però en tot cas, les editorials ho troben massa elevat, no entra dins el seu pressupost. En el cas de la traducció visual, bé, també són coses que van variant amb el temps i ara fa anys que no n'he fet cap, però sí que potser en termes relatius em semblava que estava una mica millor pagat. També depèn molt de la pel·lícula, perquè si et paguen per rotllos, tant si parlen molt com si poc et paguen el mateix. Per tant, una pel·lícula que paguen poc et surt molt més a compte
O sigui, va més en funció de com és la pel·lícula que no pas la tarifa que t'estan pagant, no? Es pot viure de traducció del xinès? Doncs possiblement, si et dediques a traduir coses de tipus notes o coses de tipus jurídic, ets traductor jurat i només et dediques a això i tens una bona xarxa dins de la comunitat xinesa, doncs potser sí. Potser sí. Però la meva experiència és que de traducció literària, audiovisual, inclús jurídica, no hi ha prou volum, en especial el català, com per viure ni tan sols una persona. D'acord. Ara bé, si et fiques en una empresa, traducció comercial, en una empresa on a més d'altres coses tens el plus de saber xinès, doncs potser sí. Però també en aquest cas la meva experiència és que sempre prefereixen agafar un xinès que sol tenir unes expectatives salarials molt més baixes que no pas un espanyol. Bé, a veure, jo crec que per canviar una mica la imatge s'hauria de fer el que et deia, no? No t'he volgut dir quina obra, perquè jo crec que s'hauria de fer una mica un estudi previ i analitzar doncs, què s'ha fet i una mica estudiar quina és la panoràmica xinesa i fer una selecció d'obres en funció de la representativitat de les diferents corrents, diferents sensibilitats, diferents èpoques, diferents estils literaris, etc. O sigui, primer s'hauria de fer un estudi o una revisió del que hi ha a la Xina, jo tampoc estic al dia de tot el que es publica, perquè és impossible, i després s'hauria de fer com una espècie de programa, una proposta estratègica que seleccionés una sèrie d'obres i fer una línia de publicació que anés d'alguna manera cobrint tots els diferents àmbits. Això seria el que crec que seria l'ideal. No ara aquesta editorial tradueix això perquè li peta o perquè no sé què, ara l'altra... O sigui, són com traduccions per generació espontània, no hi ha cap mena de visió global o panoràmica de la literatura. I després una altra cosa que hauríem de tenir en compte, sigui quina sigui l'obra traduïda, és ser molt més curosos amb els paratextos, que això inclouria les imatges de la portada, els textos de presentació, intentar no caure sempre en el tòpic de aquesta obra ha estat prohibida a la Xina o aquesta obra tracta el sexe i no sé què, quan no hi ha res de tot això. La majoria de les obres que jo he traduït, a les contraportades hi posen la paraula prohibició o censura, o això els agrada molt. O sigui, això sembla que ven molt. I això és tant culpa de les editorials, però també del públic, que sembla que això els dona un morbo a les obres i les fa més atractives, en lloc d'altres consideracions, no? O sigui que, a més de la selecció de les obres, també la manera com presentem aquestes obres és molt important. Si no tenim capacitat per traduir tantes obres, com a mínim les que traduïm, siguem més curosos de com les presentem.